fins a Vilafranca de bon any per passar tot un dia amb el cantautor més estimat i popular d'aquestes illes. Si dius Tomeu Penya, tot d'una ben en el cap un esplet de cançons interpretades amb la seva veu de tro tan característica. I aquesta no és una medalla que gaires cantants puguin dur penjada en l'orgull que ho fa el vilafranquer més universal. En Tomeu m'ha citat a la plaça que du el seu nom perquè està d'enhorabona. En pot dies traurà un disc recopilatori en 50 de les seves millors cançons i aquest llistat musical serà l'excusa per repassar amb ell una vida plena de tonades, aventures i amors de tota casta. Ha estat fàcil aconseguir l'èxit? Té qualque vocació frustrada? És cert el seu èxit en les dones o tot forma part de la llegenda? Tot d'una podré demanar-li això i moltes coses més, perquè en Tomeu ja m'espera a la vila a qui va cantar els seus inicis i ho té tot a punt perquè puguem passar una bona estona en companyia. Com va, Tomeu? Guai. Com estàs? Com un tren. Seies? Sí, estic aquí. Tu perquè m'ho esperaves? Perquè això de seure i no fer res ho fas sovint? Tot el que puc. Les vegades que puc, sí, però ha sigut també pens i faig la meva feina, que és la composició. Escolta, som a la teva plaça, la plaça Tomeu Penya de Vilafranca. La primera vegada que entrevista algú a la seva plaça. Ja era hora. Tu sí que te sents profeta a casa teva? No només a casa meva, a Vilafranca, sinó a totes les Balears i, bueno, me sent realment molt a gust perquè tothom pareix que m'estima. Tenc a les mans la teva biografia, així som jo, Tomeu Penya. Com ets tu? Bueno, aquí, en aquesta biografia, també surt un tros. Perquè... El que tu has volgut que surti. Sí. Un qualque dia en farem una que digui la veritat, de veres. No, però la veritat és que jo, més el que interessa és que he estat un professional tota la vida, de partir dels 15 anys fins ara mateix, professional de la música, de la composició, de la tarima, bueno, una espècie de picapedrer de la música. Fill de Toni Penya i Maria La Fornera, crec que li deien a ta mare, no? Maria Fornera, sí. Maria Fornera. Expliquen en aquesta biografia que quan vares néixer esperaven que fossin una nina. Sí, encara... Però ho esperaven, que ho tenien tot de color rosa. Sí. Se van equivocar, perquè vaig sortir jo. I de nina, poca cosa. Si jo te demano pels teus pares, quin record te ve al cap? Bé, pares com els meus, supos que tothom breveja els seus, ja de brevejar els meus. Però també t'he de dir una cosa molt especial que varen tenir, va ser que siguem pagesos autèntics, varen acceptar que el seu fill petit, en aquest cas jo, volgués ser músic. Cosa que era impensable en aquell temps, quan tothom vivia fora de vila, tothom vivia del camp, van acceptar i no només acceptar, sinó que me varen recolzar en tot el que varen posar. O sigui, que eren un fora de sèrie. Podríem dir que el teu primer ensurt va ser un accident de trànsit que et va deixar en coma. Sí, venguent de Son Cervera amb un Seat 600, que jo no manava perquè era un nin, van tenir un accident. Varen pegar a un carro, en Sabisti i tal, i vaig estar 24 dies en coma. I llavors, molt de mesos que no sabia que jo tocava guitarra ni sabia res. El que passa és que va venir Antoni Martí, que era el meu mestre, amb una guitarra, i vaig quedar sorprès. Això també m'ho han contat. No... Però vaig començar, la digitació no havia fuita. Vaig començar, i diu, jo això ho sé fer, i va, i poc a poc vaig anar així. Vaig tenir amnèsia i, bueno, i 24 dies en coma.
El teu germà no va tenir tanta sort, després també d'un accident de trànsit. El teu germà era ciclista olímpic, va arribar a ser ciclista olímpic, en Jordi. Ell va morir en un accident de trànsit. Sí, va ser molt, per jo, molt trist, perquè el meu germà Jordi, el meu mirall, era el meu ídol, perquè havia estat molt bon ciclista, molt famós, internacional, i per jo era Déu. I me'n vaig dur un cop, supos com qualsevol, quan se li mor un germà, però jo, certament, i era increïble. Encara l'enyores? Bueno, els temps, tot ho fa oblidar, perquè si no ho fes oblidar, mal moriríem. El dolor que nosaltres patim quan qualcú estimat se'n va era molt gros. Però l'altre dia em va tornar a venir. Ets esposa meva, em va enviar una foto. La foto era quan ell era jove, quan ell corria bicicleta, i vaig tornar a morir un poc. El mateix temps que un morir amb un somriure, com que dic, eres guapo, tio, perquè era guapíssim. Més guapo que tu. És difícil, però a veure, més guapo que jo. Clar, i és curiós perquè dius, el meu germà va morir i jo estava actuant. Això t'ha passat també al llarg de tota la teva vida, no? Quan ta mare va morir, després del funeral, tu vares anar a actuar. Bueno, jo, el que m'he estimat i el que m'he estim és la família, però després ve la professió. I jo, quan ja vàrem enterrar amb ma mare, amb tota la pena d'escor, vaig dir, no, jo he de seguir la meva feina. He de seguir la meva feina, me menjaré la pena i menys si seré capaç, i vaig ser capaç. Damunt l'escenari sempre t'ha passat així? Sempre has pogut fer un tèntol de tot el que passava fora de l'escenari? O hi ha hagut algun dia que no hagis pogut? Pena, hi ha hagut vegades que n'ha passat molta, damunt l'escenari. Però no crec que ningú pugui dir, uap, en Tomeu estaria malament. Encara recordo jo quan mon pare compra aquella primera guitarra que jo orgullós mostra en els al·lots d'espoble, al·lots de sa meva edat. Tot convençut que jo seria un rock and roll star. Encara conserves la primera guitarra que te va regalar el teu pare? No, no sé on va desaparèixer perquè varen passar tantes de coses. Un pare em va comprar la millor. Això sí que ho va tenir clar. Sempre havia de tenir el millor i havia de procurar ser el millor. Això es va equivocar, però sempre volia. Home, molt mal encaminat, no va anar? No, la veritat és que no, perquè, com t'he dit, sempre he viscut dignament de la música. Però mon pare volia que m'ho comprava tot. Aleshores, te tenim estudiant música, te tenim de torner d'Oliveres a Manacor. Comença el boom turístic a les illes, comencen els hotels, comencen les gales, i aleshores comences tu també fent música en grups en aquests hotels, no? Hi havia més hotels que orquestres en aquell moment. La veritat és que sí. I se cercaven aquests grups que van començar a sorgir a raó d'això. O sigui, n'hi havia molt poc de grups, perquè hi havia una borrada d'hotels que obrien i no hi havia ningú. Ja tenies aquí 16 anys, però crec que hi havia d'haver algú vigilant a la porta per si arribava l'autoritat havien d'avisar perquè encara no tenia l'edat legal com per poder actuar, no? Jo tenia el carnet de músic, però no el carnet d'identitat ni res. I per actuar havia d'entrar per darrere per anar a la tarima. I quan havíem tocat la nostra part havia de tornar a sortir per darrere perquè si venia un inspector, que en aquell temps hi havia inspectors, no m'haguessin deixat actuar, algú dir tocant sobre el grup, i això ho feia sempre. I entre gala i gala, com dius, el despertar sexual també, no? Bueno... Aquí parles també de la primera vegada. Bueno, sí, sí. No va acabar d'anar molt bé, no? La primera vegada. Però la tercera sí. Vaig descobrir.
un món nou. I el teu primer grup era... Els Mallorquins. Els Mallorquins. Sí, Mallorquins. Arriba el primer disc, Holidays in Mallorca, totes les cançons teves, escrites en castellà. Com recordes aquest disc? Oh, va ser... Bueno, primer de tot, era una gran cosa fer un disc, era un miracle. Però sé que va ser molt mal de gravar, perquè ho farem tot en directe. Si tocàs guitarra i cantar, tot en directe. Si un s'equivocava, torna a començar. Després feia... torna a començar, tot. Però era el més gran gravar un disc. I de més, les cançons, totes les havia escrites jo. I tenies 17 anys. No sé si els havia fet encara, però crec que sí. I va ser en aquella època que una estrangera te va deixar tancat dins casa seva? No, no, va ser més un band. Va ser l'època de xic de l'Este. Però una estrangera te va deixar tancat dins casa seva. Què va passar? Vam passar la nit junts i m'ha deixat tancat. Suposo no degué pensar en jo. O perquè no volia que te n'anassis? Ah, jo crec que és que no va pensar en jo. I jo vaig despertar i dic... I només dur la roba de l'actuació. Si botes amb un tacons així, que era el que s'usava, es transgui perquè se ve bé el bulto. I, bueno, campanes, i bé, era un segon pis. Vaig anar en el balcó i volia demanar socorro. Vaig demanar socorro, però, clar, socorro també era una mica... Exigerat. Vaig mirar si gent que passava, com vaig veure que en Xisco, de Dan Xisco, sortia a entrar de Xisco. He de baixar. Així que em diu, i no baix. Dic, no, és que estic tancat. Tireu una corda. I va sortir amb un cordi de lí petit, blau. I dic, jo amb això no puc baixar. Se'm va ocorrir perquè encara anava a mi borratxo de les plantes. Dic, i si jo aquí, com que no me tirin cap corda, i les cordes que me tiren no arriben. Si jo me tiro... I ho vas fer així? Bueno, ho va fer més aviat del que em pensava, perquè de veure, vaig posar, no sé si me'n recordo molt bé, damunt del balcó i me tir cap en espí. I de veure, vaig quedar ferrat. Però en lloc de quedar ferrat, vaig fer ras per avall. Pam, els braços plen de sang. Plen de sang, perquè clar, havia el calçon i tot, s'havia espanyat tot per complet. I la gent que m'aplaudia. El vas pegar cant aquell vespre. El 69 amb en Joan fèrem un conjunt i cantàvem ses cançons de Vigis, Bob Dylan i Sam Cooke. Tengueren vaja quin disgust quan se va fer oficial que els Beatles se desfeien, jo me vaig posar a plorar. Llavors es tingueren temps de mili, de bici i de repar. Cada dia era un suplici, no me'n vull sol recordar d'aquell temps fora en Chuck Berry, d'aquell temps de cap pelat. I d'aquell sergent que no sabia qui era, Joan Manuel Serrat. Arriba la mili i a la mili també t'encarreguen fer l'himne. L'himne de... De l'octava, de la vuitena. Perquè ell tenia xerrada en castellà, l'octava. En mallorquí, la vuitena. I explica-m'ho, perquè tu l'himne el vas fer en un parell d'hores, però gràcies a que havies de fer l'himne, qui intenta donar-en de vacances? Sempre. Allà, fora a fer instrucció, fora a fer guàrdia, fora a fer res. I va, i diu, coge estos discos i escucha com se hace un himno militar. I jo, escolta, que t'escolta, ses bessetes, tal, tal.
la vaig fer, més o menys, d'una hora. Vaig tenir 5 minuts fet. Com un rayito de luna. I tots, com un rayito de luna, allò, xim-pum, xim-pum, xim-pum. La van aprendre, la van aprendre. I el dia de jura de bandera, tots les altres companyies cantaven cançons militars fetes dalt. I nosaltres, no. Nosaltres, una per nosaltres. I clar. I com un rayito de luna, i què més? Que amombrava el campamento. Aquí estamos los reclutas de la octava. Los primeros, los primeros, los primeros. Sí, me'n recordo, sí. I quant de temps va durar la comèdia? Bueno, tot els temps. Tot el temps, menys al principi, que no me coneixien. Perquè quan me van conèixer bé, també m'enviaren a Cabrera, o sigui... Com una estrella musa d'un poeta, com una tendra i dolça companyera, no li faça un mal, no li faça un mal, no li faça un mal, és Cabrera. Dius que te van enviar a Cabrera. Sí. No va ser que t'hi arrestaren, a Cabrera? Sí, m'hi arrestaren. I també hi ha una dona per mig. Sí. Què va passar? Iuta, diuen. Iuta. No Mia. I arran de... de matins, a les 7, havia de donar novedats. En els jefassos, per telèfon. I jo, per brevetjar davant dels altres soldats, que també donaven novedats, li vaig fer xerrar a ella. I descat d'un predir, me telefonen a jo. I me diuen, vostè és Nicolau. I jo, està de veu. Ja no, te va aparèixer molt amic. Dic, sí. Diu, vostè queda arrestado. Me vin de fer un consell de guerra, però gràcies al meu cosí, que era tinent en aquell moment, no me feren. Però m'enviaran a Cabrera a l'estat. Vaig créixer baix de la vila, a sombra d'aquell moler, de missat i amb el teu potser. No vaig menester cadera, me'n recorda la guitarra, que em deixaven tirar rols, m'escoltaven Joan Serrato i també en Gore d'Espoll. I a la vila té mon pare, Santa Rola i Sant Ramon. Arriba el primer disc com a Tomeu Penya, que és Tomeu canta a la vila, no? No va anar bé, però per jo va ser una espècie de prova de qui feia falta. Que jo en aquell moment va donar compte, jo faig falta aquí. Sí, tot i que no va anar bé, perquè quant de dits se varen vendre d'aquest primer? De 8. De 8 o de 7. Perquè se'n van editar 500 còpies, no? 500 còpies. I aquestes 500 còpies, després d'haver vengut el segon i el tercer dit, se varen cercar. Ja sí. Després se varen cercar, i ara és una copa que queda una peça d'un preu. Vaig cercant carrits i roses per fer-me vestit de lliure, dona lloc i pau per viure, sense por i sense lloc. I aleshores arriba Càrrits i Roses, i aquí sí que hi ha un abans i un després. Clar, perquè passant de vendre 15 discos amb el primer, a vendre-me, com dius, 10.000, a ser 37 vegades número 1, és el moment també en què la ràdio fórmula, la música arriba a la ràdio es marca molt el que la gent escolta, i arriba, per tant, el reconeixement i la fama molt aviat. I això, sí. Tu com ho gestiones? Bueno, jo estic bastant curtit, ja. A més, jo sabia que la fama, i sobretot amb aquesta música, se'n va i ve com si res. Després arriba Coverbos, que és el disc més reivindicatiu. Si parlàvem de protecció del medi ambient, hi ha la cançó dedicada a Estrany, que també va ser polèmica.
és tal vegada el disc més polític, tot i que tu has estat molt poc polític, no? Bueno, jo no ho som gens. Ja he vist la vida així com puc. A la meva manera, fora fer mal a ningú. I posar-me en política, jo crec que m'equivocaria en el sentit de que no m'atreu, no sé, vull viure bé la meva vida i no vull posar amb aquestes coses. Alguna vegada t'han fet ofertes? Sí, moltes. Ofertes de que tu hauries de venir aquí i parlaríem i tal. O donar la cara per uns o pels altres? No. De bueno, colors polítics diferents, t'ho han demanat? Això sí, tots. Tots els partits polítics, més extens d'eleccions, tot això, tots m'han empleat. M'han empleat pagant. Un mos, un ca. Un cat i un gos. Un tessó i un capell. Sisplau, un got i un barret, ja ho val, ja ho val. Petit vedell, que això no és pes, no som estat mai cap entès. Si no malmet, si no mol, si no mol, me farà mal. Mallorquins i catalans, catalans i mallorquins, com més amics, més amics, i així tots serem germans. Continua la projecció ascendent i amb mallorquins i catalans s'obri també la porta de Catalunya. El boom a Catalunya arriba també per en Tomeu Penya. Per cert, ja has aclarit si aquesta cançó és una lloança o una crítica? Jo el que vaig pensar és he de fer una cançó de lo que jo veig quan som allà i de lo que escolto quan som aquí. Satírica, però. Una cançó alegre i satírica. I va ser molt curiós perquè vaig anar a cantar en directe a TV3 i vaig cantar mallorquins i catalans per primera vegada en directe, ho vaig estrenar allà. El dia següent d'estrenar mallorquins i catalans va ser tot loances, tot el mallorquí i tal, el mallorquí i tot. Tothom parlava d'aquest cantautor mallorquí, que xerrava d'aquesta manera, que cantava d'aquesta manera, que pareix que mor insult i resulta que mor barbeja. I així va ser. Així sí, vaig enamorar. I arriba la consagració, podríem dir, amb Illes dins un riu. Intuïdes l'èxit? No. Perquè va ser la part del mig de la carrera, quan ja tot estava així, pla, que anava bé. Però, clar, els artistes, menys jo, no m'abasta que vagi bé. Mantenim-me, no m'abasta. Ha de ser ambiciós. I jo vaig estar molt sempre. Vine quan et vaig conèixer canviar tot. Vaig venir cap a tu amb lo meu millor. Ben suau dins jo, era un sentiment nou. Tu me fas coses que jo no sé explicar. Et ferra molt fort que no sent mal. Cada cop el meu cor és un sentiment nou. De molt encet i de mare dedicació. L'amor que senti no cal conversar i plegar sense empresa. Fent l'amor un a l'altre, i llir dins un riu, això és el que som, ningú més amic, com pot ser millor, vine lluny amb mi, a un altre món, si estem plegats, no te'n pares, recordem-nos un a l'altre. Una altra prova personal mala d'encarar va ser el càncer que vares patir, dic tumor, jo. Tumor. Un tumor? Perquè no t'agrada dir càncer? No m'agrada, perquè va ser un tumor maligne, perquè no va arribar, jo, càncer. Tan bo de dir, no me fa gent de... Però no va arribar, o sigui, va ser un càncer maligne, Déu meu, un tumor maligne, que hagués pogut arribar a ser... Ho vaig passar molt malament. Sí, perquè me'n donava compte que les actuacions me cansava molt. I vaig anar a molts especialistes, però
No, no ho trobaven res. Fins que... que vaig trobar uns increïbles. Increïbles que me van trobar el que tenia. I res. M'operaren, jo que ara em vaig morir de disgust, pensant que no podria comprar pur mai. Bueno, comprar no. Actuar pur mai, pensant que s'havia acabat la carrera. Però no. La me tornaren a la carrera, però amb molta més força i puta mare. No des de recordar-te i en els teus elens toca lent de lluny i de prop mateix. Jo duré a casa si fa mal temps, jo t'empararé si un cas tens por, jo te cuidaré si estàs malalta de tot cor. Les dones han estat molt importants a la teva vida. Segurament fins ara hem parlat més d'aquelles que te lligaven, però també m'agradaria parlar de les dones que t'han enamorat. Ara fa uns mesos vàrem berenar, podríem dir, la notícia de la teva separació de Patricia Riveras. Com ets com a parella? Bueno, jo... me trob bastant bo de dur. O sigui, som bo de comprendre. I també vull comprendre perfectament el que ets la meva parella. Però reconec que quan s'ajunten dos artistes és difícil. És difícil perquè jo normalment cada cap de setmana o tenc actuació aquí, que és el més fàcil tenir una actuació aquí. Però normalment la tenc a fora. I clar, no te'n pot dur la dona, primer de tot, perquè ella s'arriba cansada de viatjar, sigui, perquè... I tu, com a artista, o sigui, jo com a artista, dur-la sempre, no m'ho puc mullar, perquè aquesta actuació no puc estar, perquè estar allà, el més meravellós d'aquest món, que és els fans i les fans. Besos, fotos, besos, tocades de cul, i jo m'agrada que me toquin. I tam, pam, pam, i la pobra parella espera que espera. Però hi ha de ser dones que d'entrada no siguin gent geloses. Això no existeix. Tens una filla, com ets com a pare? Jo considero que són coenut, però ets l'únic que ho penso. Bueno, jo la meva filla ja de que va 12 anys, 13 anys, la vaig deixar anar molt, desenvolupar la seva pròpia personalitat, els seus propis desitjos, o sigui, molt lliure. I bueno, ara en té 27, és completament lliure, fa el que troba que ha de fer, jo li ajut. Si es queda me n'està qualque ajuda, que tampoc m'emprenya. Ella és ben capaç de viure... Viu a Barcelona i fa feina a Barcelona, no? I ara és a Xina, i va viure 2 anys i mig als Estats Units. No senyora tant com son pare. Bueno, jo m'enyorava quan era petit, quan feia començar a tenir de 7, de 8 anys. Jo només enyorava segons quines coses. Escolta, Tomeu, fins ara has parlat tu, de tu mateix. Però m'agradaria que els altres també donassin la seva versió i la seva opinió. Anem a trobar-nos amb amics? Vinga. On anam? Vam anar per amunt. I d'on anem per amunt? Suposo que som per aquí dalt. Vinga. Vinga. She says, every moment in the picture, every fading ray of sunshine, and she once saved the rabbit from a stew. Yes, she once saved the rabbit from a stew. She sees the world in a way that I forgot.
Espanya, sí. I s'ha tirat una estona. Com estàu? Oi, què tal? Què tal? Molt bé. Miquel Àngel, què tens a les mans? Mira, és un... està calent encara. Calent, calent. Acaba de sortir. Tomeu, sí, sí. Què passa? Bones morros. Ui, Déu meu. Veig que només veses a la Marisa. Saps una bruixa? Sí. No sé... Val, que vagi en Miquel, jo no me fa pesera. Miquel Àngel. Normal, no. Productor, mànager i companya d'escenari durant... Molt de temps. Una bona temporada. Massa poc temps. Si ella volgués, encara hi seria. Però va haver de triar, ja en parlarem. Tomeu Penyes, 50 cançons. Calent, calent. I com se fa per triar 50 cançons? Bueno, això m'ha estat molt difícil, perquè són més de 300, i ja m'ha dit, 300, si no vaig jugar, 315. I és mal de fer, perquè els estimo totes igual, i quan em porava una, deia aquesta altra, i no aquesta altra, però a la fi m'he hagut de decidir. Què vareu veure? Perquè, clar, hem estat parlant amb en Tomeu, que la seva és una carrera llarga, però vosaltres dos, que fa molt d'anys com a productor i com a mànager que hi feis feina, vareu ser capaços de veure que aquest senyor tindria carrera. Sí, jo el vaig veure per primera vegada, a més, inclús crec que era en el començament de fer la discogràfica, jo no ho coneixia, en l'esport de Cala Ratllada, crec que eren les festes del Carme, i tot sol en la guitarra, en tot esport ple de gent, i me va ja cridar l'atenció, però no només pel que cantava, sinó de manera original, total, aquesta comunicació que va tenir amb el públic, això que diuen avui en dia, no?, que era un animal d'escenari, no? I me va cridar molt l'atenció, a més, i ho comentàvem a vegades, me va fer molta gràcia perquè les primeres fileres hi havia les mongetes de Cala Ratllada. I clar, ell ja tenia unes lletres que ja va... I poc a poc se n'anaven sortint. Se n'anaven? Sí, sí, se n'anaven. I al final els va, bé, ja tornareu, no sé què dir. Mare meva, quin element que hi ha aquí damunt l'escenari. I efectivament, o sigui, va ser una manera de conèixer el que després vendria artísticament, no? Un animal tàntic d'escenari. No? I en Miquel com el va descobrir? Doncs pues, jo en aquell temps tenia un local de música en directe, que hi tocava en Bonet de Sant Pere, va venir en Núria Feliu... Tete Montoliu. Tete, bueno, en Pedro Iturralde. Fèiem un pot de tot, mesclat, jazz i de tot tipus de música. I en Tomeu venia a fer colca whisky, com a client. I qualque vegada s'animava a fer una tocada de guitarra. No sé d'on la traiem, la guitarra, perquè no la duia. Venia de client i encara no era la popular que és. I, bueno, no és que fes un recital i no estava contractat, perquè encara no era... Almenys jo no el coneixia. El que passa que quan feia aquell rato, la gent se quedava tan sorpresa i tan entusiasmada que era molt agradable. Jo només volia que vengués, perquè no me costava més que un whisky o dos. I a damunt el tercer me'l pagava, doncs pues, figura't. Marisa, tu m'imagino que el coneixies abans de cantar amb ell, no? Com a, així en directe? No, com a cantant. No. Com a cantant sí, però tampoc no molt. Jo era joveneta i anava per altres derroteros, és vera. El que me'n recordo és el dia que el vaig conèixer. M'ho van telefonar primer, el dia abans de conèixer-lo. Te van telefonar per anar a un càsting, per fer els coros d'Illes dins d'un riu. La Maria Sastre de Bolero va telefonar que nostra i va xerrar amb ma mare. I va dir que en Tomeu estava fent proves i tal i que volien que hi anés. I l'endemà van tornar a insistir i vaig dir, no, jo me'n vull. Deu saber, eh? Deu saber, hi aniré. I allà que molt van conèixer i m'ha dit, estàs molt verda, nina. Això t'ho va dir. Estàs molt verda, això m'ho va dir. És un cara. Estàs molt verda, nina. Però vares començar. Però varen començar. De fet, varen començar. Això va ser l'aperitiu. Només en Silles dins un riu. Clar, perquè tu no havies enregistrat un videoclip. No, ho havia fet en Adriana. Però sí que vares fer la gira. Claro, claro, sí. En Adriana tenia no sé quantes orquestes en marxa i va dir, jo no vull a poder. I per això en Tomeu després cercava qualcú
un personajillo femenino que li fes això. I estava verda o li va dir per què s'ha posat les piles? Però no me'n record, jo diria això. No me'n record, però és com històric, perquè ja m'ho han dit un parell de vegades, que jo li havia dit això, però la veritat és que no me'n record. Varen fer tantes actuacions, i tan bones, la veritat, amb això. Guapíssimes. Però bones, matar, i amb tanta de gent, i el Palau d'Esports, que jo, hòstia. El Palau d'Esports va ser preciós. Preciós, de Barcelona. El Palau d'Esports de Barcelona. De Barcelona, gent amb pancartes, que venien autocars, i, bueno, va ser gros. Emocionava moltíssima gent, de veure, era molt diferent, era una altra figura dins el món de la música que venia de Mallorca, que vulguis o no, pues, també funcionava, però això guanyava. I són quasi 50 anys de muntonets sanaris, que qualque cosa ha passat, no? I jo diria que tocant tant d'estils, perquè fa cançó piquenteta, fa cançó romàntica, fa cançó d'amor, que fa cançó molt sèries, però molt sèries, amb molta profunditat. Jo m'atrevesc a dir que en Domeu és el màxim exponent durant tots aquests anys de la música mallorquina. I l'exigent que és, els ensajos, ara ets a Té Locos ensenyant, i han de tornar a ensenyar perquè anem allà i volen, vull posar una altra cançó. Claro, els músics no saben les 300 cançons, i ell, si li agrada canviar el programa, ell sí que tu ho saps, això. Ell sí que les sap, les sí. sap totes de dalt. La seva exigència per tu va ser, m'imagino que també una escola, sempre exacte, dius. Exacte, sí. Sí, jo vaig ser aprendre moltíssim. Jo vaig començar a formar de veres com a músic i com a bitxo d'escenari amb ell. I, a més, no tenies mai dubtes. En Tomeu sabia exactament com se començava, com s'acabava, quines eren les veus que s'havien de fer, de quina manera s'havien de fer i a on. I ho tenia claríssim. I la feina havia d'anar d'aquesta manera i havia d'anar d'aquesta manera. Quan nosaltres no compleixen el que ell vol, bueno, aleshores liquida, què passa? No, no, ets liquida. Ets liquida en el bon sentit. Típex. En el bon sentit, l'any que ve no... No, no, no vull, no vull fer feina. No fa falta demanar que vosaltres ho complir, perquè si 30 i pico d'any després encara hi sou... No, no, si volies ensenyar, diies que allò ho havies de fer exactament així, sí. Me preocuparia fer un disc i després me digués, perfecte, aquest disc, ui, Tomeu ja no és un Tomeu, no? Perquè té aquest punt que... I per això, com he dit abans, més de 50 anys de muntar un escenari, això no ho aguanta ningú. Vull dir, si no tens que donar, si no tens sinceritat artística, no aguantes tant d'anys. Parlàvem de l'exigència d'en Tomeu, és també una persona molt de caràcter. Home, jo no sé si hi ha molt de cantants que hagin deixat plantat en Luis del Olmo. I tu el vas deixar plantat. És que era tu, era ell. Què va passar? Va passar que vam anar amb Miquel Àngel, era. Sí, compte-ho tu, perquè... I vàrem arribar, estàvem fent, no me'n record quin disc era que promocionava, perquè feien tota una ruta de ràdios, feien una feinada amb això. I la productora no va estar molt amable, no? I vàrem entrar, era una entrevista i tenia que fer una cançó. I la productora li va dir, mos va entrar a una habitació i mos diu, vas haciendo dedos. I en Tomeu dic, ai, Déu meu. I aquestes mirades que te pegues així en Tomeu, dic, ui, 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 res, van, no són naturalment, i va obrir-se. Comença a entrar, no estàs practicant, no estàs haciendo dedos, tot ja, tal. I se'n va, i en Tomeu va pegar una mirada, com això de ser col·locada d'ull, però amb mirada, però fa així. I que fa guitarra, mos va anar. I la productora per l'escala que mos deia, no volverà nadie de blau aquí, no sé què. I jo li feia així com dient, l'artista. No, però també quan baixàvem. Quan baixàvem. Diu, és que este és Luis del Olmo. Si no sabeix quién és, és Luis del Olmo, això és Luis... I m'ho deia nosaltres. Ja, Luis del Pino, li vaig dir de tot. No mateix. Marista, m'imagino que una gira dona per moltes anècdotes. En Tomeu s'envia una mosca. Ai, sí! A Sant Llorenç de Morunys. Ell ja estava com una mica nerviós i es conserva. Va començar un miqueta fred. I amb aquestes, fosca, s'envia una mosca. I ho va aplicar. M'he enviat una mosca. M'he enviat una mosca. Ja, això sí. Tu allà va i va amb un canvi. I aquí la mosca el va salvar. El va salvar tot. Però és que hi havia un tubo d'aquests de llum que me venia bé a la cara. I clar... Un foco. Un foco. Un tubo, bé. I hi havia una mosca grossa que tot el temps està així. I jo, la mosca, cantant. No sortia del llum, ell, però. Ell aguantava davant la mosca, davant el llum. Fins que allà va, clac,
que n'hi era que fan escopir esta lleig. I patapam per entendre. Se la va enviar. I me va servir per explicar en el públic que això era perquè m'he enviat una mosca i el públic ho he vist. O sigui, només vaig dir el que el públic... I m'han ballat. Sí, ja va estar. Vaig començar a fer xou i... Donau fe a tots que a les dones li agraden molt, o això és un mite que ell... I que a ell li agrada molt. I que a ell li agraden molt a les dones. Sí. Sí, però amb adalides, amb adalides. Jo he dit coes de seure-mos a signar autògrafs després d'actuacions grosses. Coves de senyores, una darrere l'altra, on s'ho dic qui tots se m'ha. Bé, per això. Esperar. No, però no saps, ho ets i... No, bueno. No, jo no comento. S'ha deixat la paraula al productor. Jo li dono molta importància, a part de... si agrada o no físicament, en aquestes cançons que hi fa. Jo crec que aquesta comunicació, les dones, que a vegades els homes potser no entenen segons quines coses que diuen el meu. I les dones sí que ho entenen. I crec que aquest punt li ha obert aquesta... Jo tampoc ho entenc, perquè no és que sigui molt guapo, tampoc. Això és el que anava a dir, és que el feo. Com en tot. Però... Digueu-me, no me digueu feo, digueu-me... No, és... No sé, exòtic. Record els moments de quan tant mos estimàvem i escric cançons sensibles pensant en tu. Record com si ho fos ara el nostre encontre i escric ses cançons sensibles pensant en tu. Home, aquí està guapo, no? Està guapot. Aquí està autèntic. Jo crec que és una foto que diu molt en el que has dit, que és aquest com a recuperar, arreglar, però que continuarem perquè encara estic content, feliç. Jo crec que és perfecte i que és un punt de continuïtat de la carrera d'en Tomeu. Idò, companys, ha estat un plaer aquesta estona de conversa. Totes les coses que hem recordat, n'hi ha d'anècdotes i podríem seguir. Però és que tenim més amics que ens esperen, Tomeu. Saps que entenc d'amics? Entenc molt d'amics i puc brevetjar de tenir més del que ja ens pensa. Més dels que sortiran avui. També. Idò, moltes gràcies. Gràcies. Anem cap allà, Tomeu. Molt bé. Crec que són ells, no, Tomeu? Bueno, han canviat una mica. Han canviat una mica. En Jaume, en Simó i en Tomeu. Com estàu? Beníssim. Molt bé. Tres amics d'en Tomeu. Com és en Tomeu com a amic? Bueno, nosaltres com a amics, com si no fos... Podeu dir la veritat. Si no fos bona persona no seríem amics. Això és cert. I no seríeu aquí, per donar fe. A Simó? Jo volia demanar-me si havien de dir la veritat. Bueno, avui podeu dir la veritat. Pues dona permís. I en Tomeu què diu? En Tomeu, quan jo ho veig menys que el dos, sempre és encantador, en jo. I a més, quan m'operaren, va venir a l'hospital amb un ramet de flors. Això no ho he oblidat mai, Tomeu. Quin detall. No pararé. I tots tres, però, teniu relació amb la música. És a dir, és més fàcil acostar-se a en Tomeu també com a mi quan un té molta relació amb la música? Bueno, en el meu cas és que he tingut més relació musical als meus principis, va ser amb en Jaume. Ara després de tots aquests anys i això, he tingut més amb en Simó i una actuació boníssima va ser amb en Tomeu. Jo vaig tenir el gust, i això no, de ser a la famosa presentació en el Palau dels Esports de Barcelona.
I si hi ha un concepte de triomf, s'ha d'associar en aquest dia. Jaume, tu, Mantomeu, ja has compartit pis i negocis. Hem fet moltes aventures junts. Com és com a company de pis? Com a company de pis, bueno, jo vaig començar allà... I vosaltres riuen, eh? A dormir poc, perquè... Si divertit. Me divertia, però dormia poc. Perquè quan m'hi pegava la vena de compondre, agafava guitarra i me donava salata. Abans de dir tot. I si era a les 3 de la matinada... No la metge guitarra, però vinga. Dic, si era a les 3 de la matinada... Ben igual, ell no tenia horari. I en Tomeu, com tres anècdotes aquestes, que quan vivien junts, en Tomeu ha estat, gràcies a Déu, un gran músic. De fet, està mostrat i tot. Perquè si no, la seva altra afició, que molta gent desconeix, era ser àrbit de futbol. Àrbit de futbol? Ell arbitrava el partit que nosaltres jugàvem, a cada millor. Però sempre molta mala sort van dur, perquè sempre pitaven contra nostre. Sempre. En els coneguts, al contrari, perquè sabia perquè no que no hi pegarien. Que... Els altres podien pegar avui, nosaltres no hi haguéssim pegat. Era de viu que ho feien, de viu, això. De viu. Sí, ja fa un èxit rotund, perquè quan jugaven ells, s'agrades a tope, perquè sempre esperaven que hi hagués tot, sempre. O sigui, no anaven a veure el futbol, anaven a veure Messi. I n'hi havia, de sols, sempre, a vegades, sempre. Ells aferraven tothom. Era un poc agressiu. Sobretot en sols inglesos, en sols inglesos anaven... Bueno, això no s'havia de dir, això no havia de dir. Tu has començat a dir que podien dir la veritat. Bé, però... Ara no mos han d'assustar tan aviat. Però ja ho dic, no es pot... Ara pot comptar d'aquell inglès que... No mos han de portar aquí, no ho pot mirar. Ho sé, ja dic que no, però perquè ho diguin. Has de comptar d'aquell inglès que te va mossegar dins. Sí. Que no mollava. Sí. Dins un camp de futbol. Sí, perquè, com diuen... hi havia moltes dregues i jo sempre estava per mig sense voler, perquè jo no era culpable, però un anglès que m'ho aferrava, però per pegar molt, i jo sé que el vaig agafar així i així, no sé, però em va agafar un dit en la boca, no sé com va ser, un dit, i teava, duia mala llet aquest tio, i teava fins que no sé, fins que va mollar, i res, després van ser amics, perquè per jo érem molt nobles, també, en aquest moment, molt en calentíem. I després de vespre va venir a veure'm a l'actuació, que jo actuava en el Hotel Bahia de l'Este, en el Cinque de l'Este, i m'un dit em va anar, i no podia tocar. Bé, tocava malament, perquè hi venia i me feia senyes, com qui dic, què tal aquesta mossegada? I jo deia, good. Sí, sí, hi havia més bregues que futbol. Simó, ets fundador de Géminis, segurament el grup que més ha tocat amb en Tomeu. Com és fer feina amb ell? Tomeu és un... Bé, per nosaltres és el nostre jefe. Bueno, jefe. Bé. A part de mi, que és el nostre jefe, que, clar, tenim unes obligacions i ens exigeix un nivell. Clar, perquè lluny del que pugui semblar quan un no el coneix, no? Que sembla que està de broma i que tot va bé, és, com deia en Tomeu, estricte, metòdic i exigent. Sí. A dins la broma... Sí, hi ha un moment que la broma deixa de ser broma. Això s'ha de fer i se fa. Això és un que ell diu, no se coneix molt d'en Tomeu. I en Tomeu és, així com dius tu, un gran àrbit, és un gran preparador de grups. És a dir, ell sempre ha tingut bastant clar el que vol, bastant o molt clar, i va en allò. No com un jefe beneït, sinó, ei, bromes, però anem a fer-ho bé. I jo crec que tens el Géminis, és igual. Simó, heu estat veïnats, no? Som veïnats. Encara sou veïnats. Sí. I com a veïnat, què? Bueno, més de lo normal, perquè sempre, normalment, sempre, cada dia mos veiem, si no és aquella mitja hora, aquella hora, a vegades estem tots sort baixa junts, a vegades, sí. I si un no té sal, sempre en té de sal, en Tomeu, o per això no serveix? En Tomeu té de tot, sempre. Un rebost d'en Tomeu o un rebost? Es vol, ho dona tot, en Tomeu. No, però són jo que veig a casa seva. Són jo que veig a casa seva, perquè una cosa, no sé, suposo que ho hagués arribat a dir, però ja m'adavant. És molt bon cuiner.
amb el bon cuiner i jo aprofito les circumstàncies. Quan he d'anar a dinar, som més amics. Quan ja he dinat, ja no ho som tant. A veure, tema dones. Qui ha lligat més de tots? Ximó. No ho sé. Aquí tenim un empat. Vosaltres l'heu de desempatar. Qui diu... És una qüestió difícil, però... O sigui, teòricament toca ser ell. Teòricament. Teòricament, perquè ets un poc més vell que jo. Sí. I va començar jove, en Tomeu. Sí. Va començar en esquís, jove. Qui és que ha dit que ha fet més carrera que en Julio Iglesias? Bueno, jo ho vaig dir per telèfon. I davant les càmeres, no? Davant, si ho poden dir, dic, Julio Iglesias no crec que te superi. Hauríem de comptabilitzar... Jo és més la fama. La veritat és que és més la fama, perquè... Però que tu has contribuït en aquesta fama, o no? Bueno, perquè m'ha agradat per Sant Gildes. En Simó, crec que és en Simó que diu que cada generació només hi pot haver un artista com en aquesta o de la que ell es li va tocar ser ell, no? Li ha tocat a ell i efectivament durant aquests 100 anys és que és únic, és únic. A veure, això és un homenatge, un reconeixement, però idò, tota persona té algun emperò, algun defecte, alguna cosa que no agrada a una altra. Jo vull dir una cosa. Tot el repertori Beatle el faig molt millor jo. Per cert, ah, no, sí, i de, però molt, de molt. La darrera vegada que ens van reunir, que va ser un bar a Can Lliro, jo volia parar per mig en cançons dels Beatles i no vaig tenir collons. Vaig dir, jo he d'anar a fer aquí el ridícul. En Tomeu crec que el que sap totes, sí, a moltes. Me van entrar per la música, dic. Jo també em van entrar per la meva, o va ser una altra cosa. Sí, tu eres més Tom Jones. Sí, Engelbert Humperdinck, Tom Jones, tots aquests, Manolo Escobar. A les darreres noces hi éreu. Això és privat, això per si més. Ai, doncs ja ho puc dir ben clar. Totes les noces que he tingut i totes les querides i el que sigui, pues, m'han fet feliç. I si me fan feliç, és que valen la pena. I a més, la vida he arribat a fer-la-me meva, perquè és la meva vida. Escoltau, crec que és una bona manera d'acabar aquesta companyia. La vida s'ha de viure. I en Tomeu ho fa i, a més, me diu que de cada vegada té més projectes. És a dir, en comptes d'anar a la cosa acabant les forces, cada vegada en tenim més. Això jo procuro tenir de més. Per això... tant, ja Tomeu penya per estona. Jo sempre he dit una cosa, jo m'aturaré una malaltia al públic. El públic sempre té la darrera paraula. Però quan aquí, gràcies a lo que sigui, els concerts cada vegada van millor, la gent, el públic, me respon més, a una malaltia, al públic, me retiraran. Si no, seguiré fins a... Tomeu, molta sort, moltes gràcies. Gràcies també a tots tres i sort per tots. Que vagi molt bé. He procurat no llevar la mà d'aquí, que m'agrada. Salut. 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 I amb aquest gran encàrrec de viure la vida s'acabava el meu dia compartit amb Tomeu Penya, la veu de la banda sonora sentimental de tantes i tantes generacions de balears que s'han enamorat i han remenat les anques amb el ritme contagiós de les seves cançons. Avui me'n vaig a la sensació d'haver conegut una mica més el personatge Tomeu Penya, un nin que havia de ser nina i que des dels 15 anys no ha fet una altra cosa que perseguir el seu somni, compondre i cantar. Amb els amics he descobert l'home minuciós i entregat a la feina, que és capaç d'empassar-se una mosca i ficar-se al públic a la butxaca per la seva gràcia a l'hora d'explicar-ho. Un home inconformista que encara creu que allò bo no ha arribat i que per no rebre clatellades anava sempre a favor de l'equip contrari quan li tocava arbitrar.
Hi ha un versos de Pedro Salinas que m'encanten, que diuen «Quiero sacar de ti, tu mejor tú». I això és el que he intentat al programa d'avui, treure el millor d'aquest artista polifacètic que m'ha deixat conèixer el cantant, el divo, el pare, el perfeccionista, l'escalador de palmeres i el picador que va aprendre idiomes al llit. Un vilafranquer universal dels quals, com m'ha dit un bon amic seu, només n'hi ha un a cada generació, amb la qual cosa ja puc dir que he entrevistat el protagonista musical del meu segle.